Comencem, bé, sí? Sí. Sí, val. Bé, molt bé. Bé, enguany fa 100 anys del naixement del nou fuster i enguany és el Sant Fuster, no? És a dir, el Sant Fuster, bé, tots els països catalans, perquè s'ha fet s'ha creat una espècie de comissió, no? Aquí a les Balears hi ha Damià Pons i una Fina Salort, i en què hi ha tot un seguit d'actes repartits a tot el domini lingüístic. Crec que ara s'estan fent un cicle de conferències sobre fuster a l'obra cultural de Palma. Van començar dimecres passat amb Antoni Mollà i queden dues conferències més, una d'en Bar Marco i una altra de Vicent Pitart. I bé, de l'obra cultural de Manacor em pensava que seria interessant parlar sobre la figura d'en Joan Fuster, no? Bé, en Joan Fuster és segurament l'intel·lectual català més important del segle XX, sobretot en el camp de l'assaig. Fuster definia l'assaig com a tebeos per intel·lectuals, si vols, no? Una definició seva, no? Bé, doncs intentarem aproximar-nos a la figura d'aquest gran assagista i explicar el context cultural i històric en el qual va desenvolupar la seva activitat. Si vols, pots començar. Vale. En Joan Fuster va néixer a Sueca l'any 1922, és a dir, en Fuster neix a Sueca, un poble de pagesos, de marjal. Son pare i sa mare gent senzilla, sense estudis. Son pare d'en Fuster se dedicava a fer figures religioses i va tenir la sort que quan va acabar la guerra en la Nacional Catolicisme li va sortir molta de feina de figures per esglésies i això, doncs, en certa manera, va ajudar a l'economia familiar. En Fuster no va tenir germans, era fill únic. No sé si el fill germà va morir de molt jove, no recordo exactament. I en Fuster no va viure la Guerra Civil. Fuster tenia 14 anys quan esclata la Guerra Civil i en tenia 17, 18 quan acaba, no? Per tant, en Fuster és una generació en què s'incorpora a la vida universitari just acabada la guerra, no? Clar, en Fuster, com seran els anys de formació d'en Fuster? Els anys de formació d'en Fuster és d'una absoluta misèria intel·lectual. Hem de tenir en compte que el País Valencià ha estat capital de la República durant la guerra, que hi ha hagut un cert moviment obrer que ha estat durament reprimit. Hem de pensar, per exemple, que el rector Passet, que era el rector de la Universitat Valenciana, ha estat afusellat, i tots els professors que entren a la nova Universitat Valenciana són gent absolutament addicta al moviment, i no només addicta, sinó absolutament mediocre, no? Vull dir, clar, en Fuster haurà d'estudiar, en Fuster té la sort de poder estudiar una carrera, vull dir, sent un fill de pagesos, en aquella època, poder enviar el fill a València a estudiar, encara que fos una pensió i poder tornar al cap de setmanes, ja era molt, no? Per la situació general de postguerra, no? Clar, en Fuster no té, és a dir, ell a casa seva hi ha molt pocs llibres, hi ha, crec que són els episodis nacionals d'en Pérez Galdós. Ell, a mesura que va a la universitat, ell començarà a anar a les llibreries de vell, no? I a la llibreria de vell trobarà, per exemple, una gramàtica valenciana, un quadern d'orientació valencianista. És a dir, aquest poc valencianisme de preguerra que hi havia hagut abans de la guerra, no? Que hi havia hagut un cert moviment de partit polític d'esquerra valencianista, les normes de Castelló del 32, tot això en Fuster, que és totalment, que no ha quedat res, no? Doncs això en Fuster comença a formar-se amb aquests llibres, amb aquesta lectura. En Fuster és una persona que va anotant els llibres que compra. En Fuster és una persona molt meticulosa, molt ordenada, i que va apuntant i ordenant els llibres que compra. Vostè se gasta els papers que té, sempre llibreries de vell, llibres de segona mà, va a la universitat, ell va traient la carrera de dret. En Fuster va estudiar dret, però veurem que acaba a mitjans 40 la carrera de dret, però realment no exercirà d'advocat, no li interessa gaire.
ell va fer una carrera de dret per fer qualque cosa, no? Però ell no se veia en cor d'exercir d'advocat. Ell el que comença a mitjans dels anys 40 amb Don José Albi a la revista Verbo. Crec que hi ha una antologia del surrealisme espanyol en què en Fuster hi col·labora. És una revista en castellà on ell hi comença a publicar els seus primers articles en català. Crec que hi ha un article 500 anys de poesia valenciana i on en Fuster va fent les seves aportacions. De tenir en compte quin és el panorama de la postguerra espanyola i a països catalans. Vull dir, no hi ha res, vull dir, tot és primer per una simple problemàtica d'estricta supervivència, no? És a dir, la gent, l'única cosa que pensa és en sobreviure i pensa molt poc en la cultura. Hi ha règim, evidentment, que no té cap tipus d'interès en tot això. Clar, en aquell moment, en Fuster entra en el grup de l'editorial Torre, que és Xavier Casp. L'editorial Torre és una editorial que estava sorgida entorn de l'entitat del Rap Penat. El Rap Penat és una associació valencianista que amb el temps serà un cau d'associacionisme lingüístic. En aquell moment hi havia en Xavier Casp i en Xavier i Miquel Atlet, que són dos poetes, i de certa manera tenen un grup a l'editorial Torre que publiquen poesia en català. En Fuster, durant aquests anys, s'hi acosta, no? És a dir, en Fuster n'hi ha participant en aquestes tertúlies, en aquest món valencianista de postguerra que és poca cosa, no? Són 4 tertúlies, 4 reunions, qualque publicació. I en Fuster què passa? Que en Fuster se'n dona compte que aquest grup no li aporta res. És a dir, això és un grup que reinclou, veuríem petanista d'en Petén, un valencianisme de dretes que no qüestiona la situació. Ell se'n va donar compte amb uns postulats estètics que no s'adiven gaire en els postulats d'en Fuster, i en Fuster amb el temps s'anirà desmarcant d'aquest grup. Veurem que en Xavier Casp i Miquel Atlet l'any 75, 25 anys, 30 després, s'enfrontaran en Fuster pel tema del nom de la llengua i de la unitat lingüística. I sobretot també per gelosia. En Fuster ja és una persona que destaca per la seva intel·ligència. És a dir, en Fuster comença a col·laborar amb Pont Blau, les revistes catalanes que se publiquen a l'exili, a Mèxic, i que, per exemple, Fuster publica un article que serà un poc el germen de nosaltres els valencians, que es diu València, la integració de Catalunya. És a dir, en aquest article ja en Fuster comença a explicar el seu punt de vista ideològic respecte a la posició del País Valencià respecte al Principat i quina ha de ser la posició del País Valencià i l'articulació d'aquests països catalans. És a dir, hem de tenir en compte que l'expressió de països catalans sorgeix l'any 1976 precisament d'un advocat, en Benvingut Oliver, de Catarroja, que l'utilitza per parlar d'aquells territoris que compartien llengua i cultura a la Corona d'Aragó. Clar, en Fuster començarà un poc com a assagista. Comença a publicar l'Escrèdit de la Realitat l'any 55 a l'editorial Moll, a Raixa. Comença a publicar les originalitats, també a Selecta. És a dir, és un jove. Com és que en Fuster tenia accés a tot això? Això ho he sabut. És a dir, en Fuster tenia amistat amb en Vicent Ventura. Vicent Ventura és un periodista, que tenia representació de premsa internacional i en Fuster accedia a tota aquesta premsa internacional. Ell sabia francès i això li permetia estar un poc al corrent de les idees estètiques que circulaven a l'Europa de postguerra. En Fuster, l'any 59, se produeix un fet important que és la coneixença d'en Fuster, d'en Josep Pla i en Fuster. És a dir, en Josep Pla, tornava d'un viatge, en Josep Pla hem de tenir en compte que és el gran escriptor, narrador
tota l'obra completa de descriptor de llocs, de paisatges, d'entorns, no? I en Pla sap de l'existència de Fuster, perquè l'ha conegut, i un dia, l'any 59, s'atura a Sueca, s'atura a conèixer-lo, i això va ser l'inici d'una gran amistat entre en Pla i en Fuster. A veure, en Fuster és una persona d'esquerres i dirien que en Pla és una persona conservadora, no? Bé, però això no va ser impediment perquè els unís una gran amistat. És a dir, aquesta diferència ideològica els va enriquir perquè era un objecte que els permetia discutir, en certa manera. I sempre hi va haver un profund respecte i una profunda admiració. És a dir, per exemple, en Fuster mai va compartir la marginació, per exemple, en Pla, mai li van donar el Premi d'Honor a les Lletres Catalanes, perquè se sabia que havia col·laborat en el franquisme, en els CISNET, serveis secrets franquistes, i clar, vull dir, això pesava molt. En Fuster, no, per exemple, en Fuster està en contra de la marginació també de Villalonga perquè considera que un escriptor no se l'ha de jutjar per la seva ideologia, sinó per la seva obra literària. No? I per tant que això és propi d'un pensament sectari. No? Vull dir, en Fuster i en Pla coincidiran a premis literaris. No? Vull dir, per exemple, l'any 61 sé que no li donen a la plaça del Diamant a Sant Jordi, en Fuster, i tots dos eren en el jurat, però en Pla diu, bueno, li donen una altra novel·la i diu, és que hi ha putes i tot això no m'interessa la gent, vull dir, la gent no li interessa mereix la vida. És a dir, que en Pla tenia una visió, en certa manera, de la literatura un poc diferent del que tenia en Fuster, però bé. Fuster és articulista, Fuster començarà a publicar articles a la premsa valenciana. Aquesta passió, això li permetrà, en certa manera, sobreviure econòmicament. No? Què passarà? Que en Fuster, quan veurem més endavant, quan surt nosaltres els valencians, se li tancaran les portes a la premsa valenciana. Perquè en Fuster ja comença, a partir de nosaltres valencians, comença a ser una figura incòmoda per la dreta valenciana i en Fuster se veurà obligat a escriure sobretot a la premsa del Principat, a La Vanguardia, al Correo Catalán, i serà ell quan, a partir dels anys 60, en Fuster ja anirà teixint una relació d'amistat en el que se diu la burgesia catalana. No? Clar, hem de tenir en compte que en Fuster és una novetat dins el panorama literari de la postguerra i sobretot en el País Valencià, perquè en el País Valencià és que no hi ha hagut res, no ha quedat res, vull dir, en el Principat hi ha hagut una espècie de certa flama que se n'ha mantingut en Cal de Riba, l'Institut d'Estudis Catalans, però no hi ha res, és a dir, és començar de zero, i sobretot amb una persona tan brillant i tan intel·ligent com en Fuster. És a dir, en Fuster, per exemple, tradueix La Pesta i L'Estrany d'en Camus, és a dir, vol dir que és una persona que està al dia dels corrents literaris europeus, de les disputes literàries. Ell, evidentment, l'enfrontament entre en Jean-Paul Sartre i en Camus, ell, evidentment, se posicionarà més per Camus, i és una persona que sap estar al dia de les coses que passen per Europa. Una cosa molt important és la formació dels joves. És a dir, en Fuster, crec que és l'any 61, aquest jove que veus que dona la cara més a l'esquerra és en Eliseu Climent, que devia tenir com a, no sé, 20-21 anys. No? És a dir, crec que per Pasqua del 61, en Fuster munta un viatge d'iniciació en el Principat, en què tot un seguit, és a dir, l'any 69 se crea Saulus i Esmar, que són la ciutat de València, que hi ha en Raimon, que hi ha en Eliseu Climent, hi ha tots aquests joves que han nascut als anys 40, que tenen ganes de fer coses i que, en certa manera, sota la tutela d'en Fuster, en Fuster diu, se'n van crec que van a Montserrat i se'ls fan unes classes d'història, de cultura, de llengua catalana, perquè en Fuster, el que vol és formar tot un seguit de quadres de gent que puguin remoure un poc l'estat en Fuster diu aquest estat de somnolència vegetativa que pateix el País Valencià. És a dir,
ell vol crear tot un seguit de quadres de gent que se formin en història, en economia i que comencin a plantar una llavor perquè el nacionalisme, la modernitat arrelin el País Valencià. Clar, en Fuster, l'any 62 és un any molt important. És molt important perquè en Fuster treu 3 llibres en què separen ja pràcticament, en Armejo va dir que el llibre de nosaltres valencians separava la prehistòria de la història. I en certa manera tenia raó. En Fuster, el País Valenciano havia de ser, és un llibre de viatges, no? És una guia de viatges. El País Valenciano, en principi, el havia de fer en José Ambuena, que era el director de les províncies. Però, m'imagino que per influència d'en Pla i se li va donar l'encàrrec a en Fuster. Clar, el País Valenciano és un llibre escrit en castellà, però que ja comença a atacar els tòpics valencians, no? La singular belleza de la mujer valenciana, el levante y jardín de flores, no? És a dir, tots aquests tòpics que la dreta ha vestit sobre el País Valencià, en Fuster els ataca. I això, clar, més que el llibre següent, que serà Nosaltres els valencians, perquè què passa? La dreta valenciana no llegeix. Primer que no llegeix, i segon encara en català que tampoc encara llegeix més poc. No? Què passa? Que Nosaltres els valencians és un encàrrec de Max Kanner, que quan funda l'any 62, edició 62, el primer llibre el comanen en Fuster. En Fuster havia llegit l'any 54 en Vicent Vives publica Notícia de Catalunya, que és com una espècie de reflexió sobre la història i la voluntat de ser els catalans, i que s'havia de dir nosaltres els catalans, però per influència d'en Pla, que en Pla va dir això de nosaltres catalans a la censura franquista no li agradarà massa i li posa Notícia de Catalunya, i en Fuster rep un llibre d'encàrrec per dir, explicar un poc la història de Catalunya. És a dir, Nosaltres valencians és una síntesi històrica, explica què és el País Valencià des de la conquesta catalana de 1938 fins a l'actualitat. És a dir, explicar com han anat les coses, els fets, la geografia, la història, el decret de nova planta, la renaixença valenciana i la voluntat. I en Fuster, en Nosaltres els valencians, fa una crítica ferotge de la renaixença valenciana. És a dir, el País Valencià, la renaixença ha estat un fracàs. No ja com a moviment literari, com a moviment polític que no ha estat capaç de polititzar-se, sempre ha estat dormit dins el bilingüisme, s'ha dormit dins la poesia, no ha estat capaç de polititzar-se, no ha estat capaç de crear, és a dir, ataca en Blasco Ibáñez, ataca tots els escriptors, pràcticament en el segle XX fins a Fuster, no hi ha cap escriptor valencià que escrigui en català. És a dir, en Blasco Ibáñez, en Parell de Contes, en Azorín, tota aquesta gent escriu en castellà. I en Fuster allò que fa és remoure aquest estat de consciència, no? Molt de valencians se formen nacionalment a partir de nosaltres valencians, en Fuster. I hi ha un altre llibre, que també és l'any 62, que és Qüestió de noms. Qüestió de noms és un assaig sobre Fuster en què reflexiona sobre el nom de català, sobre el concepte privatiu, és a dir, si a l'edat mitjana el gentilici català agafava tota l'àrea lingüística, amb el temps el gentilici s'haurà reduït en el Principat i com la creació de dos regnes privatius en el País Valencià i les Balears fan que el gentilici mallorquí valencià en certa manera competeixi, és a dir, ja català no serà tot el conjunt sinó una part i parla de la integració del País Valencià i les Balears dins aquesta àrea més gran que són els països catalans. Clar, en Fuster, a partir d'aquí, ja en certa manera, ja comença a jugar a les seves cartes. I això provocarà que el 63 se li cremi una efígie a les falles de Fuster. En certa manera, ja la dreta valenciana ja li ha declarat la guerra. Aleshores, en Fuster és una persona que organitza tertúlies a València, en què té
tot un seguit de joves. Una cosa que hem de dir és per què en Fuster no se'n va de Sueca? Perquè son pare i sa mare era gent major, estaven malalts i Fuster s'havia de cuidar d'ells. En Fuster va heretar un casalot enorme a Sueca, on ell tenia la seva biblioteca i on ell feia la seva vida. Vull dir, Sueca serà amb el temps un lloc de peregrinatge de la classe política valenciana i de l'esquerra valenciana. I en aquestes tertúlies, en Fuster, pues, és un ànima cultural. Hi ha una anècdota que conten que un pic a l'Estant de València, un cambrer li diu no serán ustedes catalanes, y en Fuster demana, ¿por qué? Diu, porque siempre hablan en valenciano. És a dir, sociolingüística, siempre, és a dir, freqüència d'ús, hablan en valenciano. La varietat era la mateixa que la del Principat. És a dir, ell percebia que com que sempre parlaven en català, devien ser catalans, perquè clar, el valencià no sé... Això és una anècdota que conta en Fuster respecte a... No sé, no, perquè sempre, no? A dir, freqüència d'ús, hablan en valenciano. La mateixa varietat. Clar, en Fuster comença a participar a jurats literaris, no? És a dir, en el Premi Sant Jordi, ho veiem amb en Aranguren... És a dir, comença a ser una persona coneguda en els cercles intel·lectuals, no només catalans, sinó en general espanyols, i ell participarà molt d'aquest món que ell comença, en certa manera, a ser-hi molt present i ser apreciat i considerat. En Fuster, quan per exemple explica el cas de Nosaltres Valencià, diu que el va escriure, no sé, en 3 mesos, gràcies a l'ajuda de la Casa Soberano i de la Galera. És a dir, el tabac i el whisky, no? Vull dir, en Fuster és un fumador empedreït i una de les causes de la seva mort serà el tema del tabac. És a dir, veureu moltes fotos que sempre estan el cigarro i el sol, com el sol vull dir, sempre, vull dir, és així. Bueno, és a dir, és molt important que l'any 62 té una polèmica amb en Diego Sevilla Andrés, que havia estat un professor seu de dret polític a la Universitat de València. És a dir, quan se publica Nosaltres els Valencians, en Diego Sevilla Andrés publica Burguesia i separatisme. Aquest article, és un article brutal, en què acusa la burgesia catalana de voler-se apropiar del País Valencià, de ser estrangers d'identitat, en què bueno, és a dir, sempre és conflicte etern entre proteccionisme i lliurecanvisme, que és molt típic entre els Principat i el País Valencià. Bueno, tots els tòpics acusar de comunistes i de nazis, de catalanistes, va dir, tots aquests arguments que en 60 anys no han canviat ni una coma. És a dir, com se pot ser comunista i nazi? Vull dir, és molt mal d'entendre, ser comunista i nazi al mateix temps, no? O vull dir, amb això, i en Fuster li publicarà un article que es diu Mi vela en este entierro, que ja el desmunta punt per punt. Però bé, això serà així des de fa 60 anys, és a dir, la dreta valenciana no s'ha mogut ni una coma, ni una coma. Vull dir, hem de tenir en compte que en el País Valencià hi ha gent que ja des de principi de segle a la ciutat de València ja no parla català. És a dir, és gent que ja no ha transmès la llengua en els fills. Això, en l'escala de Fishman, és a dir, se diu trencament de la transmissió lingüística internacional. És a dir, és gent que ja s'ha castellanitzat des de principi de segle. Això, Escalante, en els seus famosos seinats, que diu, en casa con piano no se habla valenciano. Hi ha una escena que se diu, en casa con piano no se habla valenciano. És a dir, l'ascens a la classe social suposa la renúncia a l'idioma autòcton. És a dir, ja ho he explicat, això és una trobada l'any 67, una plec de Castelló, en què en Fuster serà una persona que tot aquest món que se va formant serà un referent. Tenint en compte que en Fuster prologa discos d'en Raimon, participa a tots els aplecs. És una joventut que ha nascut als anys 40, que a partir dels anys 60 viurà el que se'n diu el canvi des de desarrollisme franquista, en què se crea una classe mitja, en el País Valencià hi comença a haver motor del turisme, hi comença a haver ja una immigració de peninsulars que van al País Valencià
progressar, el que passarà aquí a Mallorca també, no? És a dir, en segon turístic, i en Fuster, en certa manera, serà un referent per a tota aquesta gent. És a dir, l'any 68, aquí tenim en Max Kanner, l'altre que dona les canes en Enric Tàrrega, se publiquen les obres, el primer volum de les obres completes de Fuster, i se funda l'editorial 3 i 4 a València, no? No Eliseu Climent. I per tant, això és l'acte de presentació. Aquell senyor amb barba crec que és en Josep Maria Castellet de Barcelona, no? Vull dir que en Fuster ja és un autor reconegut que publica pròlegs, les obres completes d'altres autors catalans, no? És a dir, aquí tenim l'Eliseu Climent i l'editorial 3 i 4 que se funda en 1968. O sigui, hem de tenir en compte que és la primera editorial en català, exclusivament, que comença a funcionar a partir d'aquest moment. I en Eliseu Climent serà una de les grans amistats d'en Fuster durant tota la vida. I en Eliseu Climent, en certa manera, és un fill d'en Fuster, perquè les obres completes, la correspondència, tot això se publicarà a 3 i 4. Per exemple, un llibre molt important d'en Fuster és Literatura Catalana Contemporània, que és un manual de Curial publicat l'any 72, que aquest llibre no només és un manual de literatura, és un manual d'històric que explica tant el modernisme, el noucentisme, la literatura de postguerra, explica els condicionants històrics en què passa la cultura catalana. Vull dir, és un manual extraordinari, qualsevol que tingui interès, i sobretot la prosa d'un Fuster, que és una prosa fantàstica. Per exemple, l'any 71 s'aprova, té lloc el Congrés d'Història Història i Valencià. És un primer congrés que poden dir que aquesta generació que Fuster ha volgut posar en marxa, doncs se publica un congrés en què historiadors comencen a plantejar des d'una historiografia basada més en el model dels annals de Max Bloch, de la historiografia francesa, i no aquesta historiografia espanyola, de les grans gestes, de reis, en què no hi havia un estudi de l'economia. És a dir, és una historiografia molt fia d'en Vicent Vives, de l'escola d'en Vicent Vives. És a dir, veurem com els primers fruits de la investigació, aquest senyor és en Rafael Lluís Vinyoles, que publica dos llibres que són Conflicte lingüístic valencià i Idioma i prejudici, Conflicte lingüístic valencià del 69 i Idioma i prejudici del 71, i ja podem dir que són aquests primers fruits d'un poc de les tesis d'en Fuster, d'aquest grup de gent que ell vol posar en marxa, que estudia el país, i que Vinyoles afina molt bé quin és el conflicte lingüístic valencià. I aquest llibre té 50 anys, però és que no ha canviat, és d'una actualitat, no han canviat gaire les coses, no? Un altre serà en Alfons Cucó. Alfons Cucó l'any 71 publica El valencianisme polític, que és un estudi, és la seva tesi doctoral, sobre els moviments que hi ha hagut durant el segle XIX i XX sobre d'articular un moviment valencianista autòcton, no? En Cucó, l'historiador, després se va passar al PSOE, va ser senador del PSDB i, en certa manera, serà un dels sectors nacionalistes dins del PSOE valencià. Clar, vostè és les Illes Balears. Ara fa poc, no sé si ha de venir a enviar l'ensenyat, no sé si ja ha vengut a publicar, a presentar aquest llibre. No ha vengut? No. Bé, el podeu convidar perquè ell ha tret aquest llibre que és en Fuster i els mallorquins, que és el darrer Premi Octubre d'Assaig, i en què explica com, per exemple, és a dir, quan en Pep Melià publica Els mallorquins és perquè en Melià ha llegit, mentre feia la mili, crec que era, no sé si era Canàries o no recordo exactament, en fora de Mallorca, llegeix Nosaltres els valencians. I en Melià pensa que s'ha d'escriure un llibre aplicat a la realitat mallorquina. I d'aquí naixerà el 66 Nosaltres els mallorquins, que després refarà el 76 amb Nosaltres els mallorquins. En Fuster, per exemple, participa en unes jornades que hi ha l'any 68 a Sarracó, que és una trobada d'articulació de l'esquerra nacionalista a nivell de països catalans,
a la racó, no? I ell crec que de les poques, no record molt més de les vingudes d'en Fuster a Mallorca, no? I que en certa manera ve gent del Principat, per exemple, en Gorimí anirà per les Illes Balears, crec que en Josep Benet hi va per Principat i en Fuster vendrà per País Valencià. I aquest llibre analitza la influència que ha tingut el llibre d'en Fuster i l'obra d'en Fuster en el debat identitari. És a dir, en el llibre d'en Biel Ensenyat analitza primer nosaltres els valencians, la partició en el Campus i la Racó, per exemple, la polèmica d'en Pep Bonella que hi ha als anys 70, després altres debats que hi ha hagut, com per exemple Antoni Alemany, El Mundo als anys 90, i el darrer llibre d'en Pinya sobre Sergi los Nuestros, no? Que tal cosa, bàsicament, i, en certa manera, tots aquests debats identitaris tenen un poc a veure en la tasca que fan Fuster en el País Valencià. No? És un llibre que us recomano que llegiu perquè està molt bé, és un llibre que està molt bé. Clar, l'any 71 se funda Acció Cultural del País Valencià, que serà el germen de l'obra cultural aquí, no? Doncs, clar, l'any 71 no se funda Acció Cultural, se funda el Secretariat d'Ensenyament de l'Idioma, perquè Acció Cultural fins l'any 78 no se pot legalitzar. Però és l'entitat que organitza cursos d'idioma, de la llengua, a través de correspondència, que forma la gent en la llengua pròpia del país. I en Fuster crec que serà el primer president, no? I Nelisa, òbviament, també. L'any 69 se comença la redacció de l'Enciclopèdia Catalana i en Fuster serà un dels col·laboradors de l'Enciclopèdia Catalana. I hi haurà gent com en Gorimí, hi haurà molta gent de tots els països ciutadans que aniran col·laborant i que en Pujol, des de Banca Catalana, serà el que posarà turcs, no? Però que se va fer una enciclopèdia catalana com qualsevol, com l'enciclopèdia britànica, però serà una enciclopèdia catalana. Per exemple, els Premis Octubre. Els Premis Octubre se funden, crec que és el 73, l'any que ve farà 50 anys de la fundació dels Octubre, i en Fuster hi té molt a veure, perquè en Fuster durant 10 anys va ser un poc la persona que fa el discurs final en els sopars, no? Clar, els Premis d'Octubre neixen és a dir, tenen una branca en poesia, una en assaig i una en narrativa, no? El Premi Assaig se diu Joan Fuster. Els primers anys, el Premi d'Octubre estava restringit a autors valencians, perquè allò que se volia era permetre la formació d'una narrativa en català en el País Valencià, perquè era tan feble l'estructura, el nombre d'autors, que allò que se volia fer era reforçar aquesta presència valenciana. Ara després ja se va obrir a tots els països catalans. Els Premis d'Octubre hem de tenir en compte que han sobreviscut de miracle. Vull dir, recordo un any que s'havia de fer la Fira de Mostres de València, el PP va dir que no, i en Josep Clement hi van amb un notari i aquell dia perquè hi havia un altre acte i la Fira de Mostres estava tancada. Tot per fotre el don. Vull dir, és a dir, hem de tenir en compte que ja ho veurem després, que la lluita per la cultura catalana al País Valencià és una lluita, és el front oriental, vull dir, és Stalingrad l'any 42, vull dir, que reps de totes. El Delta de l'Aquas, 1975. L'any 75 hi ha una reunió de 10 intel·lectuals, hi ha en Vicent Soler, que serà un alt càrrec d'Economia, hi ha en Ernest Lluch. Ernest Lluch, vos sona, no?, que va assassinar aquests anys és el rector de la Facultat d'Econòmiques de València. I Ernest Lluch té un llibre que es diu La Via Valenciana. I Ernest Lluch va ser un dels que va propiciar la fundació del PSPV, del Partit Socialista Valencià. Ernest Lluch després se'n va anar a Catalunya a fer política, però va sembrar una llavor que va fer que hi hagués tota una escola d'economistes d'orientació, si voleu, nacionalista. I un d'aquests, en Vicent Soler, que va ser el darrer conseller, ara ja no ho és, però ha estat durant ara els darrers anys conseller d'Economia, era un d'aquests 10 de l'Aquas.
I que en certa manera aquesta gent era una gent que volia saber. Per exemple, hi havia en Josep Guia, que recordeu, no? Només senzilla encara de Violi Catalunya, doncs estava dins d'aquest grup. Doncs és una gent que, bueno, van ser detinguts, al final no els va passar res, els van posar en llibertat, però que en certa manera era aquest crepúscul d'aquest valencianisme que en certa manera era d'arrel fusteriana, evidentment. És a dir, hem de tenir en compte que en aquests anys, per exemple, el Congrés de Cultura Catalana, el 75 i el 76, i en Fuster, ja diu en Joan Francesc Mira i en Eliseu Climent, seran un poc els portaveus del Congrés de Cultura Catalana al País Valencià i seran un poc els dirigents i els representants. No? Per exemple, aquest senyor que teniu aquí és l'Enric Palerm, que va morir fa poc, i l'Enric Palerm va ser, en Fuster li diu: tu has de fer un avantprojecte d'Estatut d'Autonomia. Però un Estatut d'Autonomia com toca, no el que s'aprovarà després del 82, sinó que parli de països catalans, de federació. És a dir, que sou juristes, heu de saber que, per exemple, a les Balears tenim el dret civil propi, no? La compilació de dret civil. A Catalunya també, el País Valencià no té dret civil propi. És a dir, el decret de nova planta de 1707 se va carregar el dret civil valencià. I tots els intents de recuperació han estat en va, no han aconseguit res. Enric Palerm sempre va ser un jurista valencià que va lluitar no només per la recuperació de furs, sinó per establir un estatut d'autonomia plenament nacional de col·laboració amb els països catalans. L'any 77 se produeix el 9 d'octubre la manifestació del 9 d'octubre. És una manifestació nacionalista, en Fuster ha empapat tota l'esquerra nacional, vulguis o no, és partícip de les idees d'en Fuster sobre països catalans, sobre el País Valencià, i, per exemple, aquell senyor que veus, com està a l'esquerra, aquell senyor que té les mans aquí, és en Josep Lluís Albinyana. Josep Lluís Albinyana serà el primer president de cens preautonòmic valencià, és del PSOE, però ell serà una persona molt nacionalista. Hem de tenir en compte que a les eleccions de juny del 77 les candidatures nacionalistes han fracassat. És a dir, el Partit Socialista Valencià i Unió Democràtica del País Valencià pràcticament no tenen uns resultats 4 o 5% insignificants. Això farà que aquesta gent d'esquerres acabi ingressant en el PSOE, no? I que la dreta democràtica desapareixi pràcticament. És a dir, és aquí quan comença a néixer el blaverisme. El blaverisme és aquell moviment que neix sobretot a la capital, dels càrrecs franquistes, que en el canvi de règim va emparellar les seves posicions i que serà també un moviment subvencionat o promogut per l'Estat des de Madrid. És a dir, el nom de l'idioma, la unitat, volem viure atacs a la Joan Fuster. És un pensament feixista, clarament reaccionari, una exacerbació del folklore valencià, és a dir, el que és el bonanisme a Mallorca serà el mateix el blaverisme. El que passa és que les tesis del blaverisme triomfaran. És a dir, triomfaran en el nom de l'idioma, del país, de la bandera, de tot. És el secessionisme lingüístic. Així com les normes de Castelló del 32 són l'acceptació del fabrisme en el País Valencià, que seran les normes que s'adoptaran a nivell autonòmic a partir del 82, les normes del Puig són el contrari. És a dir, el secessionisme, l'exaltació de la diferència, no? Que el valencià o el català, tot això se veurà plasmat a nivell després autonòmic. Clar, en Fuster, per exemple, li fan 2 atemptats. L'11 de setembre del 81, ell era a casa seva i esclata una primera bomba. Surten a de fora i un dels convidats, que era en Josep Palacios, veu una altra bomba de fora i diu: tot cap a de dins, i efectivament aquesta segona bomba era
era Goma 2. Goma 2, que hi ha un llibre que es diu Matar Fuster, en què se sap que la Goma 2 també la tenia l'exèrcit espanyol. I en Fuster salva la vida de miracle. Després, és a dir, no hi ha hagut cap investigació. Els únics investigats van ser en Fuster, en Palacio i l'altre que hi havia, no. La policia no va anar a cercar qui havia fet res ni qui havia fet res. A 3 i 4 també se li fan atemptats contínuament. Els catalanistes fora d'aquí, a 3 i 4 contínuament. Vull dir, en Sánchez Gourmet, per exemple, se li donen un paquet que contenia una bomba i se sap com que en Sánchez va morir un poc de les conseqüències d'aquesta bomba que li van dur a seva. En Sánchez tenia 70 anys, tampoc no és que fos una persona excessivament major, no? En Sánchez té la llengua dels valencians, no? I aquests anys és quan ja es debat identitari, no? Veurem com, per exemple, Fuster publica País Valencià per què, no? Després té el 81 Ara o mai, no? I en què, clar, en Fuster doncs, defensa les idees del País Valencià, de català, de País Estatal, de la Senyera. Això és un informe sobre la llengua del País Valencià, que se publica a la Facultat de Filologia l'any 78, signats per tots els departaments d'idiomes, per destacar la qualitat de l'idioma. I tenim aquí en Josep Lluís Albinyana, que és el president del primer Consell Preautonòmic. Aquesta és l'única persona que ha anat a un sopar del Premi d'Octubre, no hi ha hagut cap president valencià després d'ell, ni a l'Erma, bueno, fa plan després de venir per l'anar, això ja. I aquí tenim un poc l'escut i la bandera, que és allò que en Albinyana es jutja, al final el seu partit el farà fora i acabarà de jutge pel Principat. La dreta valenciana, clar, és a dir, aquí tenim allà és en Abril Martorell, en Fernando Abril Martorell, i aquest senyor que teníem és Emilio Atard. Emilio Atard és el responsable del nom de Comunitat Valenciana. Ell ho va dir en una entrevista, diu, la parida del nombre de Comunitat Valenciana me lo inventé yo. Vull dir, i aquesta gent, dins suceder, serà el que dirà l'anticatalanisme, atacs, és a dir, se li diu batalla de València, però una batalla és entre dos, no, aquí passa des del suport del poder fàctic de Madrid l'atac contra qualsevol signe valencianista. I, en el final, la dreta aconseguirà que les seves tesis s'arriben a l'Estatut del 82, no? Que és un poc, és a dir, el valencianisme polític, que serà un poc superior i amb el temps del bloc, serà la força valenciana que assumirà les tesis d'en Fuster. Per exemple, en el País Valencià hi havia una llei que marcava que per accedir a les Corts Valencianes havia de tenir un 5% a tot el territori valencià. Clar, superbé que treia un 12 a Castelló, però clar, a València, a Alacant, era molt difícil perquè la zona més castellanitzada i que a dures penes tenia un 3-4%. I llavors coalicions amb Esquerra Unida, amb tota la passiva. Clar, les forces estatals veurem com, per exemple, Podem, que serà un poc sereu del Partit Comunista, el PSPB se dirà PSPB-PSOE, és a dir, encara no se nom. És a dir, tots els sindicats, Comissió del País Valencià, UGT, Unió General del País Valencià, en canvi, la dreta, no, la dreta és Comunitat Valenciana. Si vos ficau a la pàgina web del PP de València, no hi ha opció ni de català, no, només és en castellà. I el PSOE, en certa manera, encara va mantenir el nom a nivell de Estatut de Benicàssim del 82. És a dir, aquest estatut veig la franja blava, que serà un poc l'estatut que pacta el PSOE i l'UCD i en què el PSOE renuncia clarament. És a dir, en Alfonso Guerra ho va dir, en el País Valenciano nada de catalanismo. I les tesis de l'anticatalanisme triomfen al País Valencià. És a dir, tot això és, si vols,
el nom del país, la llengua és bandera. Comunitat Valenciana, País Valencià, Valencià Català, amb el blau sense el blau. És a dir, totes signes d'identitat que separen el País Valencià de Catalunya triomfen. I això, en Fuster, n'és ben conscient de tot això. Per exemple, el 23 de novembre, que és l'aniversari d'en Fuster, s'aprova la web, la llei d'ús i ensenyament del valencià. És a dir, ja no és una llei de normalització, és una llei d'ús i ensenyament. I és aprovada a Alacant en l'abstenció del Partit Popular, de l'Aliança Popular. És a dir, només són les forces d'esquerra que aproven aquesta llei, que en Fuster ho diu, és una llei de mínims. I en Fuster, parlant de l'Estatut del 82, diu aquest cagalló legislatiu pot ser més funest que el decret de nova planta, i efectivament. És un estatut que no parla d'identitat. És a dir, penseu que la Constitució espanyola del 78 prohibeix la federació entre comunitats autònomes. Això per qui anava? Per Navarra, que se podia unir en el País Basc, per Galícia, no. Això anava per els catalans, no? I en Fuster, per exemple, quan hi ha la recepció de TV3, que això ho posa en marxa en el Gel Climent, repetidors, que segur que el 2009 se va tear la senyal perquè en Francisco Camps va posar una multa milionària a Acció Cultural que la va perdre i ha hagut de tornar dos vegades, doncs tot això és, en certa manera, de la tesi del Fuster, de la connexió entre els països catalans, de tot això. És a dir, l'any 82, en Fuster participa a la Plec de Castelló, en què fa un discurs memorable. Si teniu interès, podeu anar a YouTube i podeu cercar discurs de Joan Fuster, que és un discurs de defensa de la llengua, de la cultura catalana, el País Valencià, i en què, en certa manera, en Fuster, doncs, a partir d'aquí ja deixarà de publicar articles a la premsa, deixarà de participar en el sopar d'octubre, perquè Fuster ja, en certa manera, veu com ha anat la transició i, en certa manera, a partir d'aquest moment, en Fuster decideix callar. No? És a dir, podríem dir que és la seva mort cívica. No? A partir d'aquest moment, en Fuster, allò que farà serà centrar-se en la universitat. Veurem com, per exemple, la revista El Temps, que en Fuster és un dels accionistes i diu, bueno, i posa una passeta i diu, per lo que ha de durar, diu, però el temps ha durat, Eliseu Climent ha aconseguit que el temps faci quasi pràcticament 40 anys. Tenir xifres d'història editorial 3 i 4, edició del Mollens, edició Bruguera, és a dir, tot això són fruits de la ideologia fusteriana, d'una infraestructura editorial en català en el País Valencià, i l'anticatalanisme. L'anticatalanisme, bàsicament, es diari Las Provincias de María Consuelo Reina, que serà un anticatalanisme que atacarà el PSOE, qualsevol proposta de redreçament nacional, qualsevol convalidació de títols de català en el País Valencià, la caça i captura del professorat de llengua catalana, de qualsevol manifestació de cultura catalana, tot això és atacat sistemàticament per les províncies. I les províncies, com ho diria, sé que apunta cap aquí, i és on tota la força mediàtica s'hi adreça. És a dir, és un poc el que era la premsa nazi dels anys 30 a Alemanya. Tenia un Der Stumme, hi havia Der Stumme, que era el setmanari nazi que dirigia, serà un poc això. És a dir, és una dreta feixista, clarament de trets feixistes. Això, llibres, articles que ho han analitzat. I el folclorisme més horrible. I en Fuster, evidentment, com a cap de turc de tot això. Penseu que Unió Valenciana, que serà el partit blavera per antonomàsia en Fuster. És a dir, la dreta valenciana en Fuster no és que no el pugui veure, és que l'odia molt. Què passa? En Fuster començarà a tenir reconeixements institucionals. Aquí li donen la Creu Sant Jordi l'any 83, l'Ajuntament de Defensa de Barjamoll. En Fuster, per exemple, aquí teniu la lectura de la tesi electoral d'en Fuster,
l'any 85, en què ell fa, és un estudi i transcripció sobre un test d'un convent de la ciutat de València del segle XVI, m'apareix. Els que sou del Gremi, allà veig en Solà, veig en Joan Miralles, veig en Antoni Ferrando i veig en Joan Ben. En Fuster, a partir d'això, prendrà una càtedra d'Història Social i farà classe a la Universitat de València durant 5 o 6 cursos acadèmics. Clar, en Fuster, què veurà? Ell, en l'establiment de l'autonomia, serà membre del Congrés Valencià de Cultura, de la Universitat, i això en Fuster li dona una certa seguretat econòmica. És a dir, en Fuster ja no s'haurà de veure obligat a haver d'estar escrivint els articles i ell té una font segura de... I en Fuster, en certa manera, ja n'està cansat de ser un poc espara de la pàtria. No? I ell... és a dir, s'obre en Fuster pensant que tot és fet nacional, no. S'obre en Fuster un 80% que la història és la cultura catalana i de literatura d'idees. No? Què passa? Que aquells anys 80 una revisió del fusterianisme. Per exemple, el document 88 i d'Impuranazione qüestionen la idea del Fuster. Què ha passat? A partir d'una altra de valencians, que en Fuster escriu el llibre quan el País Valencià és un país agrari, quan és un país que no té immigració, i que en Fuster, en aquell moment, encara no han sortit treballs d'investigació històrica que matisin a... És a dir, en Fuster diu que el meu llibre és un llibre provisional, que hi pot haver coses, però que la idea fonamental de la seva ideologia la manté. Aquesta gent, el que fa és revisar en Fuster. Com qui diu, no, el que hem de fer no és atacar blaverisme, sinó que hem de fer una simbiosi, que hem de col·laborar. Bé, tot això. Per exemple, Canal 9 se crea el 89 i Canal 9 ocupa justament les freqüències que tenia TV3, ja és casualitat, no? No? Vull dir, els últims anys, els darrers anys en Fuster, Fuster està a casa seva, està un poc tancat, pràcticament no surt. És una persona que, en certa manera, tindrà unes trifulques en Eliseu Climent, és un periodista que li fan una entrevista i que a ell no li agrada, o publiquen sense el seu permís. Però és un poc una persona que, com aquell que diu, està tornada de tot i que tot li és igual. Darreres polèmiques, aquí amb en Miquel Alperola, en Fuster, que són 89, en què el que ha explicat que se publica en una entrevista d'en Fuster el temps que ell no havia donat permís, o no sé què, i que en certa manera refreda un poc les relacions amb el nou Climent. Bueno, el 21 de juny mor Fuster. Fuster mor d'un infart, ja el darrer dia no es trobava molt bé, havia tingut problemes de salut. Fuster havia fumat molt, havia begut molt i, vulguis o no, va ser un infart. No? Clar, aquí veiem Eliseu Climent, en Fuster no volia, és a dir, hem de tenir en compte què passarà en el llegat d'en Fuster. No? És a dir, els marmessors són en Josep Palacios i en Eliseu Climent i s'haurà de crear una espècie de fundació que hem de tenir en compte que el 95 pugen el poder PP i que durant molts d'anys el PP no farà absolutament res i no serà després de molts d'anys que hi haurà una catalogació, un centre d'estudis, una edició. Qui és que s'encarregarà de saber els comptes de Fuster? No és el Climent. És a dir, per exemple, la correspondència, que ja són de 7 volums, que aquest senyor Antoni Furió, en Fuster què passava? En Fuster, quan escrivia una carta, feia una còpia de la carta que canviava i tenia la carta que rebia. Això, a l'hora d'ordenar la correspondència de Fuster, ha estat fonamental, perquè ha permès tenir la carta que canviava en Fuster i la carta que rebia. Són de 7 volums de la correspondència de Fuster. Per exemple, tenim escrit sobre llengua, en una edició d'Antoni Mollà, que és una espècie de selecció de textos en Fuster que parla sobre sociolingüística, sobre la situació, sobre la codificació, sobre el futur de l'idioma.
Per exemple, les noves obres completes, que ara sortiran els darrers volums, que és una primera edició dels anys 70, però aquesta és una edició crítica, molt més completa, molt més feta, i que Antoni Furió i en Josep Palacios s'han estat un poc encarregats de tirar endavant aquesta nova obra. Per jo serà un intel·lectual d'en Fuster i en Joan Francesc Mira. Jo, per exemple, hi ha un llibre que es diu Crítica de la nació pura, que si no l'heu llegit és un llibre que vos recomano molt, que llegiu, que explica molt bé el fet nacional a través de la història i explica molt bé que s'entén com el que és una nació. Perdona, sí. Quin títol va dir? Crítica de la nació pura. Crítica de la nació pura. L'edifici Octubre, per exemple, que és un poc l'edifici que hi ha a València, que serà, bueno, era el ciclo valenciano, és la seu de l'editorial 3 i 4 i de la vista del temps i d'acció cultural. Era un edifici que l'Eliseu Climent va comprar, va remodelar i que a més va tenir l'oposició urbanística del PP per impedir no només la compra sinó la rehabilitació d'aquest edifici. Sobre el Fuster, això és una primera de l'enigma català, ara hi ha Revolta i Sermons, literatura catalana contemporània, diccionari palaciós, tornar-se a esperar, és a dir, tot és l'obra completa, la gran història valencià, llibres i problemes de renaixement, el blau de la senyera, destinat sobretot a valencians, a romànic, a valencià per què, ha de ser un volum de correspondència i més de 3.000 articles. L'obra d'en Fuster és impressionant i és una obra que no te la pots acabar pràcticament, que cada dia pots llegir qualque cosa més d'en Fuster. No repetiré tot això, tampoc no m'agrada molt posar coses, però perquè us feu una idea de sobre en Fuster. La bibliografia vos recomano molt Les converses inacabades, que és un llibre que va sortir fa 30 anys, d'Antoni Mollà, Converses inacabades amb en Fuster, el podeu trobar a les biblioteques públiques, no? Després hi ha Joan Fuster, no? Que, hi ha molt de llibres sobre en Fuster, però bé, ara en Antoni Monterde n'ha tret un altre. No? I després vos recomano també del roig al blau, la transició valenciana, que és un vídeo que podeu trobar a YouTube, que explica molt bé la transició en el País Valencià. No? I, per exemple, el documental Joan Fuster, que també el podeu trobar a YouTube, i ara que se celebra el centenari dia 22 de novembre, que és el centenari, el canal Apunt, TV3 i IB3 emetran el mateix dia, a la mateixa hora, un documental sobre la figura d'en Joan Fuster. I bé, amb això acaba un poc la conferència. Quin dia és? Dia 22 de novembre.